Troba la forma canònica de la següent funció f de x és igual a menys 2 per x menys 6 per x més 2. Doncs recordem que la forma canònica d'una funció és de la forma a per x menys p al quadrat més q, on pq és el vèrtex. L'amplitud, en aquest cas, ja la tenim, és el terme líder, no? O el que va abans, aquesta és la forma descomposta, per tant això és A. Ara l'únic que hem de trobar és el vèrtex. Com que està en forma descomposta, tenim que les solucions, les arrels d'aquest polinomi són 6 i menys 2, per tant tenim que la P és el punt mig de les arrels. Per tant, sumem i dona 4 partit per 2, que dona 2. I la Q és la imatge de f de P. Per tant, el que farem serà f de 2. Doncs fem f de 2 i és menys 2, i aquí poso un 2, i aquí també poso un altre 2. Per tant, em queda menys 2 per 2 menys 6 és menys 4, i 2 més 2 són 4. Per tant, negatiu, negatiu, positiu, queda positiu, i queda 4 per 4 són 16, i per 2 són 32. Per tant, la forma canònica d'aquesta funció seria f de x és igual a menys 2 i x menys el 2, que està aquí, al quadrat, més 32. Troba la forma canònica d'aquesta funció, està expressada en forma estesa, per tant el que hauré de fer és calcular el vèrtex. L'amplitud ja el tinc, que és el terme líder, per tant l'únic que haig de fer és calcular el vèrtex. Doncs per calcular el vèrtex tinc que la P haig d'utilitzar la fórmula menys b partit per 2a. Doncs utilitzo menys b partit per 2a, és a dir, menys 0,5 dividit per 2 per 0,5. Aquest 0,5 i aquest 0,5 se'n van i em dona menys un mig, o el que és el mateix, menys 0,5, com vulgui. Ara, per trobar la Q, doncs la Q és f de P, doncs f de P seria 0,5 per menys 0,5 al quadrat més 0,5 per 0,5 menys 10. Doncs això seria 0,5 per menys 0,5 al quadrat, això seria positiu, 0,25, 0,25, 0,625. Això seria 0,625. 0,5 per 0,5 seria, doncs, 0,25 menys 10. Doncs això seria 875 menys 10, 875 més 9, menys 9,125, si no m'he confós. Val? Doncs ja està, la forma canònica d'aquesta funció seria g de x és igual a l'amplitud 0,5, i ara x menys la p, per tant és més 0,5, al quadrat menys 9,125.